soc la Diana Taucedo i soc muntadora de cinema. Com a muntadora el que faig és treballar a tota la part visual i de so després del rodatge. El que normalment fem quan muntem és com agafar quasi totes les peces de totes les tomes, les presses, els planos que s'han rodat al muntatge i a partir d'allà comencem a fer quasi com el guió, però amb les imatges. Cuando nacemos, decía el otro día en el periódico que nos dan unas cartas. No sabemos cartas. Les muntadores normalment entrem amb la part com després de la producció, amb la postproducció de la pel·lícula, el que es diu, o sigui, després del rodatge, però això com a nivell ja directament per començar a treballar. Però el millor és que comencem molt abans, o sigui, que ja quan s'està fent el guió, quan s'està començant a dissenyar tota l'estructura de la pel·lícula, que nosaltres poguéssim estar allà per assessorar tècnicament, per assessorar creativament i per tant començar a conèixer una mica ja tot el projecte que nosaltres després treballarem junt als productors, als guionistes, a les directores o directors. Perquè jo comenci a muntar necessito tindre informació del departament de fotografia, que moltes vegades et passen com uns partes, que són tots uns documents on hi ha informació de com s'ha fet aquest plano, de quina és la durada, però també de qüestions tècniques que a mi me serveixen i sobretot m'influeixen també per introduir-ho en un programa. Per tant, tinc que estar molt en comunicació amb tot l'equip que està com previ a mi i després també el que vindrà a partir de mi. En el sentit que jo treballo com tota l'estructura visual però i sonora, però després tot el so jo no ho faré. Hi haurà una persona, un dissenyador de so, un mesclador o una mescladora, etc., que el que faran també serà treballar amb tot això. Per tant, al final jo soc com una peça d'una cadena que tinc que estar en comunicació amb el que ve per davant i també per darrere meu. I quan més en sintonia, de nou, també estem i ens coneixem i compartim també un flux de treball i uns paràmetres que tots més o menys coneixem, també fa que tota la producció i postproducció vagi en sintonia, de nou, també estem i ens coneixem i compartim.